Benvingudes i benvinguts al Avui una resposta. Com sempre, abans de començar, de presentar els nostres convidats i encetar els primers temes, donarem la resposta, els resultats de la darrera enquesta, de l'enquesta de la setmana passada, aquella en què dèiem trobes legítimes les demandes dels estudiants acampats a la plaça Universitat? Doncs bé, el resultat ha estat un 88% ha dit que sí i un 12% ha dit que no. Aquesta setmana, al Twitter, @vullunarresposta, la pregunta és: quants escons podran sumar els partits independentistes el diumenge? I tindreu 4 respostes: 20 o menys de 20, 21 o 22, 23 o 24 i 25 o més. Al final, si tenim temps i ens en recordem, doncs farem una porra aquí entre els nostres convidats a veure si encertem el nombre d'escons que poden treure en total els partits independentistes. Doncs bé, avui hem de parlar, per començar, hem de parlar de poetes i de poesia. Per tant, ens pots presentar els nostres convidats? Presento els nostres convidats. Primer presento la Natàlia Esteve, que és advocada, benvinguda. Gràcies. L'Adrià Alsina, que és periodista i politòleg, benvingut també. Hola, bona tarda. I l'Eduard Casas i la Teresa Terrides, que, com deies, són membres de Poetes i Músics per la República. Benvinguts. Bona tarda. Deien que comentaríem l'actualitat, però primer parlarem de Poetes i Músics per la República. Que també formen part d'aquesta actualitat perquè, com veurem, no paren, no paren mai. Vinga. Expliqueu-nos una mica, primer de tot, què és Poetes i Músics per la República i qui el forma, quan va començar. Poetes per la República és un col·lectiu de poetes i músics que van començar, de fet, quan van agafar directament els dos Jordis i immediatament després en Quim Forn i en Oriol Junqueras. El 2015. El 2015, a finals del 2015, ens van posar en contacte una sèrie de gent i vam decidir de fer un escrit, escriure uns poemes personalitzats per aquesta ocasió. Té una característica, que és que a més vam convidar altres artistes i algun artista va fer unes pintures especialment per l'acte, i d'altres persones que van voler col·laborar. Recordo, després la Teresa ho explicarà, un ventall de gent que va col·laborar, i com que va ser el començament de tot, les nostres cartes van arribar els 4, i ens va contestar en Quim Forn. Al cap de poc temps ens van posar al damunt el 155 i llavors vam determinar, aquest grup inicial, de cohesionar un col·lectiu, en principi de poetes, i vam fer un acte que vam anomenar 155 poemes contra el 155 a la Casa de Cultura de Girona, i qui van assistir vam ser-hi una quarantena de poetes dels més representatius de tot el territori. Llavors, d'ençà això, va sorgir la idea d'immediatament anar a visitar els presos a l'interior de les presons, i aquest col·lectiu vam fer nostre l'1 d'octubre. Aquí tenim, sí, disculpes, aquí tenim una imatge de Lledoners. Exacte, sí. Aquí veieu que hi ha un reguitzell de poetes i de músics. Val a dir que alternem i que anem rotant. Això és el Puig de les Basses. Anem rotant. Aquesta va ser la primera, potser era una mica menys, no? La primera visita a les presons. Sí, però més o menys entre uns 20 persones, entre músics i poetes, ens movem. Més o menys, sí. D'aquest format que vam fer, que era alternar la poesia i alternar la música, combinar-la, vam decidir llavors portar-ho arreu del territori. I el missatge nostre és reivindicar absolutament la validesa de la veu del poble, de la veu de l'1 d'octubre en la seva totalitat, república. De fet, teniu un lema, que és 1 d'octubre, ni presos ni exiliats, república. República. Aquest és el nostre lema, i aquest és el que anem escampant
i manifestant arreu de les nostres actuacions. Fins ara heu fet, suposo, moltes actuacions, no? Sí, bueno, arrel de que van començar les Resumint algunes que heu sí, fet. ens vam animar i vam començar també a Casa de Cultura de Girona. Vam fer, com comenta, els 155 poemes amb diferents poetes d'arran del país, de parla catalana. I es van animar també a fer-ho a Empúries, també a l'Amfiteatre Romà de Tarragona, on és això, que ens ajuntem una bona colla d'entre poetes i músics i acabem sent una trentena, una... Això deu ser Tarragona? Això és l'amfiteatre, sí. Això, per exemple, és el Carles Duarte. I aquest és en Carles. Sí. Val a dir que els poetes més pesants, més reconeguts, pràcticament tots hi són, l'Enric Casasses, en Duarte, en Marta Pessarrodona, en Jordi Vicenç del Talló. En Vicenç del Talló, que és un dels... Jordi Pàmies, també. Pàmies. Marta Pessarrodona ens va acompanyar un parell de cops, sí. Un parell de cops va venir aquí a l'Amfiteatre de Tarragona i també a veure la Carme Forcadella a Massenric, també. I tot això sempre amb grans músics de tota la vida, en Jaume Ranella, Antoni Oró, en Ferran Martínez, en fi, en Miquel Pujador... Perquè sempre combineu, no? Poesia i música. A veure, anem rotant. Hem pensat, per exemple, a l'acte d'Empúries, que vam fer les ruïnes d'Empúries, ho vam fer a l'Àgora Grega, vam actuar entre tot plegat, vam fer un acte transversal on hi havia folclore, van venir els castellers de Figueres, van venir els geganters de Viladamat, el grup de danses, la farandola de l'Escala. Molt més divers. Tot molt divers, molt transversal, i és el primer cop que va pujar una coral a l'escenari, també, no? A veure, si féssim un recompte de gent que hem actuat aquí a Empúries, realment l'Àgora Grega admetia moltes possibilitats. Hem actuat, aquest col·lectiu el conforma sobre 300 persones. Que no hi aneu sempre totes. No, anem rotant i... Clar, s'ha de veure els escenaris, no, també. També. Els que busquem són escenaris grans, però clar, les presons tampoc podia ser una gran representació, a més també pel temps, no? Que eren actes entre 1 hora o hora i mitja. El nostre lema és realment el que ens uneix al col·lectiu, ni presos. I aquí amb la Laura Borràs, Laura Borràs com a rapsoda, va venir. O sigui, no és que estigui aquí com a política, sinó que està com a rapsoda. Recita molt bé. Sí. Vam estar als Caputxins amb ocasió de els Caputxins de Sarrià, amb ocasió de la vaga de fam simbòlica que van fer determinats diputats i parlamentaris. Teniu uns actes imminents. Tenim un acte imminent que és el 16, no? El 16 de novembre. Que és el dia 16 a Poblet. Abans que aquest Enric Casasses... Això és a Santa Mònica, amb l'Enric Casasses. Vam fer una... També hi havia una exposició paral·lela de... Versos i urnes. Versos i urnes. Nosaltres amb els versos i amb les urnes. Hi havia tot un reguitzell de fotos. Val a dir que hem fet moltes vegades, mirem de combinar altres arts. A la Casa de Cultura ens vam estrenar, quan es vam estrenar, vam projectar sobre l'escenari una quantitat de fotografies que en Jordi Borràs ens havia cedit, referides justament al procés. A Empúries també vam fer una exposició paral·lela a tot el sòtan al soterrani, a la sala d'exposicions del museu, de fotografies exclusiva de l'1 d'octubre, d'en Carles Gorbs i la Dolors Gibert, que és una exposició itinerant i que ha funcionat, francament, va funcionar molt bé. I aquest seria el cartell que comentàvem ara el dia 16, eh? El dia 16 anem a Poblet, i la intenció de Poblet és, hem convidat, evidentment, tots els pobles de la comarca a ser-hi, perquè són comarques que sovint sentim dir, i ens han dit,
que hi ha poc, i pensem poc en elles, no? Doncs aquí tenen un acte amb un reguitzell de poetes. Poetes i músics també, veiem que hi ha aquí Jaume Arnella, Antoni Oró... Exactament, en Pachi Meritxalar és un músic de Tarragona, hi ha poetes de Tarragona, en Francesc Ten, que també és diputat, i mestres com en Josep Maria Sala Valldaura i gent del territori. Sempre procurem que a cada acte, a cada esdeveniment, hi hagi gent, hi hagi poetes, hi hagi músics del territori, que és la manera de vincular-lo i és la manera de... Aquest és l'acte més imminent que tenim, però després ja en teniu un per l'1 de desembre, no? Sí, en principi l'1 de desembre tenim previst un acte també força interessant, perquè l'Ajuntament de Roses ens cedeix, ens deixa un espai tan al·lucinant com la Ciutadella de Roses. La Ciutadella de Roses és un espai d'unes 4 hectàrees, entre 4 i 5 hectàrees, tancada per unes muralles, suposo que l'heu visitat algun cop. Hi ha el primer assentament de la península dels Rodis, dels grecs, el primer assentament dels grecs a la península és allà. Hi ha vestigis també d'una vila romana, hi ha tot un poblat medieval francament molt interessant, i tot aquest espai ens permet de dissenyar un acte amb 5 escenaris diferents i simultanis. Això és força ambiciós perquè hi haurà poesia... Amb diferents... En diferents llocs, I diferents activitats, no només poesia i música, sinó... No, que va, us expliquem. Poesia, música... Penseu que música ens ve gent del País Valencià. Miquel Gil, per exemple, diu, ei, compteu amb mi, vindré de Catarroja, feu-me lloc. Estimula molt, això són mostres de com la gent s'agermana, necessitem aquesta força, aquesta adrenalina en aquests moments que davant d'aquesta situació complexa ens faci sentir units i ens faci sentir... Per tant, hi haurà poesia, hi haurà música, però també hi haurà més coses, no? Sí, teatre. Hi ha un escenari de teatre, hi ha un escenari de... Hi ha un speak corner. En un speak corner convidem en Jaume Marfany, entre altres. Convidem... És un racó on els invitats parlaran d'allò que vulguin. Hem convidat en Xavier Antic, hem convidat en Jaume Fàbrega, que parli de cuina, en Robert Sabater, que és l'exalcalde de Viladamat, que parlarà de pagesia. En fi, hi ha tot un reguitzell, 12 persones. Vindrà la Mar. La Mar és... Mar, es diuen? Sí, no? Mares i àvies... Mares i àvies per la República. Sí, aquests que es van crear ara. No Ferrat Piqué. Tothom que convidem vindrà a parlar del que vulgui. Un altre escenari insòlit és circ. Hi haurà un espai on diferents companyies de circ i un clown, que és en Lito Bambasses, que ho coordina, durant tot el dia aniran fent, perquè és un acte de tot un diumenge. Començarà a les 11, acabarà a les 5. I aniran passant coses. Quin em deixo? Poesia, música, teatre, el circ, l'speak corner, i entremig les danses, els capgrossos, etc. També al vestíbul hi haurà una exposició d'imatge. En principi és 1 de desembre, Roses. 1 de desembre, Roses, i el més imminent, aquest del 16 de novembre, és aquest dissabte, no l'altre, no? Exacte. Poblet. I sempre el lema és 1 d'octubre, ni presons ni exilis, república. Una mica per acabar, a banda de poetes i músics per la república, jo sé, perquè m'ho ha dit allò que diuen un ocellet, que també esteu en un col·lectiu que es diu Trobadors. Sí, Trobadors és un col·lectiu anterior a això, que és un col·lectiu de poetes i músics, també, curiosament, que... Curiosament no, és una cosa evident. Que fomentem l'intercanvi lingüístic de poesia i de música en tot l'àmbit lingüístic. Països catalans, diguem-ne. De països catalans, inclòs, evidentment, l'aranès, l'occità. Occitània, també, no? D'Occitània també tenim, i el dia de Roses vindrà, també va venir a Empúries, un excel·lent cantautor
occità que es diu Primael, que us el recomano i que, a més, té un lloc, té un web, té una persona excel·lent i un cantant extraordinari. En principi és això. És molt similar amb això de Poetes per la República, però anterior, no? Només és l'àmbit de la llengua i amb una curiositat, que és que obrim les cases nostres a la gent que vingui per tal que l'estada sigui econòmica. Les activitats sempre és d'un cap de setmana, fem un sopar i després del sopar ve l'esdeveniment, la poesia i la música. En acabat ens els portem cadascú a casa seva, cadascú se'l porta a casa seva, i l'endemà acostumem a fer una ruta, una visita, o un lloc, un comentari o algun esdeveniment que hi hagi de tipus de país, de tipus cultural, o de tipus folclòric, o del tipus... I això se'n va. Doncs bé, hem pogut conèixer avui aquest Poetes i Músics per la República i una mica de rasquillada, també hem conegut el Trobadors, que de fet s'escriu Troba 2, no? Troba 2, però que de fet ja veiem que es refereix a Trobadors. Us recordem, el 16 de novembre a Poblet i l'1 de desembre a Roses.